alla Slovacca. No, no credo. Amelia Chovero, Joana Alberico o María Molinero, Matilde Salvador, Manuela Ballester o Lucía Sánchez Saornino, Mercedes Maestre Martí, Teresa García Banús, Ana Martínez o el recuerdo. Fantàstic. Ai, molt bé. Molt bé. Què tal estàs, Carme? Molt bé. Mira, ella és Anna. Hola. Què tal? Què tal? Anna, què eres? Amiga del grup? Sí, soc amiga Ah. dels músics. I ha vingut també a veure uns llibres, perquè sabeu que totes les dones que s'anomenen així, d'una forma tan bonica, les tenim a la biblioteca i volia ensenyar-li uns llibres que tu, la major part, ja els coneixes, però voleu? M'acompanyeu? Clar que sí. Val. Bueno, així teniu Maria Cambrils, Maria Teresa León, però teniu les 40 dones protagonistes de la València de la República. La València, capital de la República, ja sabeu. Sí, que té un recorregut, també és una mena de mostrar la ciutat de València a través de les dones. Sí que és de veres. Per cert, Anna, vols vindre amb mi? Fem el recorregut per la València? Interessant. Per què no? Molt bé. Si tens temps? Sí, sí. Pues Avui se tinc n'anem. temps. Pues ala. Se n'anem. Mira que bé. Carme, pues fins a la pròxima, vindrem al concert molt bé. i estem en contacte, com sempre. Moltes gràcies per la teva amabilitat. Ens veiem, Carme. Adéu, Anna Mònica. Adéu. Què tal? Muy bien. ¿Cómo estás? ¿Vosotras? Pues ¿Bien? Muy bien. bé, estem així perquè vas a parlar-nos de la Mercedes Maestre. Sí, la que fue subsecretaria del Ministerio de Sanidad en la época de Federica Montseny, que estamos aquí justo en el Palau de Marqués de Campo, porque fue la sede del Ministerio de Sanidad en ese momento. Ay, ¿qué va a ser durante la guerra civil y tal? Sí, sí, al inicio, en el 36 y 37. Si queréis entramos y lo vemos y hablamos allí. Perfecto. Perfecte. Vale.
Bueno, pues ya estamos aquí, ¿no? En aquest espai, que tú nos vas a hablar de la Mercedes Maestre. Ser una doctora en pediatría valenciana que nació aquí en la capital y que fue una de las primeras mujeres que estuvo en el gobierno de la República. Fue en el gobierno del Ministerio de Sanidad, donde Federica Montseny fue la primera mujer ministra. O sigui, que va ser un ministeri ple de dones, no? Sí, además había una directora general que también era mujer y también era doctora. Federica de la CNT, Mercedes era la UGT y Amparo Pos, que es la directora general, era también de la CNT. Una vez acabó en el ministerio, de ser subsecretaria, se dedicó al tema de transfusiones sanguíneas y además hay un hito, hay una memoria que tienen de ella, ¿no? En la batalla de Teruel, que había menos 16 grados y estuvo 10 días ahí haciendo el tema de las transfusiones y fue muy renombrada por su valentía en aquel momento. O sigui, que va estar en la rereguarda Sí, fue capitán. en los hospitals Sí. de sang. Exacto. Luego, a finales del 39, se fue a Orán, huyó con su hermana, que también era profesora su hermana, había estudiado magisterio, y de Orán se fueron a Francia, donde estudió en 3 años, y allí se pudo reunir con el que era su pareja y su compañero desde la universidad, que era Emilio Navarro Beltrán, que era también sindicalista de la CNT y libertario. Y ahí se reunieron porque él estaba en un campo de concentración, y una vez allí, después de los 3 años, se fueron a México, donde ya se establecieron muchos años. Al final de la etapa también se casaron. Ella regresó a Valencia. Regresaron juntos a Valencia creo que fue el año 60, y para ella fue un gran cambio, un choque social, porque ella está acostumbrada en México a unas libertades y a una comunicación, por ejemplo, con las mujeres allí hablaban sin ningún problema, y aquí al llegar en una época aún de dictadura había un cambio social, las mujeres iban con sus maridos, eran cosas que ella no estaba acostumbrada. Pensar que estuvo 17 años con su pareja sin casarse, se casaron creo que fue en 40, porque él insistió, pero fue una mujer, pues vamos, muy libertaria y con una tendencia pues, de libertad que es un referente, yo creo, para todas las mujeres y también en mi caso a las médicos progresistas. Nosaltres, les dones, som més a prop de la terra. I amb tot, sempre que sent que les dones són més, em pose a tremolar davant d'aquesta càrrega subtil. Perquè no fou el signe fer ofici del dolor, però ho fou menys encara la jactància. Us sembla poca cosa si afirme simplement que vull ser una dona? Això és tot. Ens vas a parlar de Lucía Sánchez Saorni. Era una escriptora, poeta, anarquista i feminista. Ella tingué un protagonisme a València, no?, durant la República. Sí, ja ho crec. És cofundadora de Mujeres Libres i també és de la revista de l'òrgan d'expressió de l'agrupació Mujeres Libres, és redactora. Aquí també va conèixer l'actriu valenciana Amèrica Barroso, de la qual no es va separar a partir d'aquest moment. En el 39, que jo recorde, s'exilia a França, però pronte va haver de tornar així. Va portar una vida d'exili interior, amagant la seva identitat autèntica, encara que no va deixar d'escriure poemes intimistes. Sí, són unes dones d'aquestes generacions potents d'ideals. I si me permets, és importantíssim, perquè hi ha una tendència en cada generació de feministes, de dones, de preocupades per la vida de les dones, sense voler que se comença sempre des de zero. I fins i tot jo he observat això en generacions més joves, poc informades, les més informades no, i és importantíssim que es veja que hi ha una tradició. Està bonita. Molt bé. Com esteu? Doncs bé, mira, així per a parlar de Maria Moliner. Va arribar el 29 amb la seva família i ja se n'anava en el 46, no? No li va tocar ja més remei perquè pràcticament li van llevar tots els treballs. Començava el 29 i s'anà a l'arxiu d'Hisenda. L'encomanaren a fer aquesta tasca i a partir d'ahir no va parar. No va parar. Crec que va ser una dona insaciable culturalment, intel·lectualment. En el món de l'educació. En el món de l'educació va fer un... Mira, de fet,
va ser una de les cofundadores de l'Escola Cosío, una escola que està inspirada en l'institució lliure d'ensenyança, a un projecte educatiu que la veritat és que ara encara és actual, no? Basat en la coeducació, entre altres valors molt importants i que està a l'ordre del dia. I d'ahir va desenvolupar moltíssimes tasques, va estar també després en les missions pedagògiques en el 34. I encàrrecs molt importants, perquè ella va ser la directora de la biblioteca. Efectivament, ella va ser la directora de la Biblioteca de la Universitat de València. I tota aquesta trajectòria, que al final són moltíssims càrrecs que ha desenvolupat, tota aquesta tasca intel·lectual, tot aquest bon fer de voler ficar a la dona en el centre, i el seu empoderament i la seva que se pugui desenvolupar d'una forma lliure, igualitària i fraternalment iguals. Bé, doncs se n'anem al altre lloc, Anna. Sí, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Ens veiem? Ens veiem prompte? Sí. Vale. Fins a la pròxima. Vosaltres. Ja estem en contacte. Hola, què tal? Hola, bon dia. Bon dia. Mira, venim a que ens parles de Manuela Ballester, que sabem que teniu així un legat d'ella fantàstic. Sí, Manuela Ballester donó muchísimas obras al Museo Nacional de Cerámica. El hilo conductor, digamos, de su colección aquí en el museo es que son todo obras relacionadas con la indumentaria y la moda. Y la particularidad también de las colecciones del museo es que agrupan una serie en torno a la indumentaria tradicional mexicana. Ya sabéis que estuvo exiliada en México durante muchos años. Jo sempre dic d'ella que era una dona multidisciplinar, una de les primeres dones que abastís des de la poesia fins al gravat, el que tu molt bé estàs dient, i el que és el tratge, l'etnografia, i bé, perquè ella també a València portaba endavant una revista, la revista Pasionaria. Sí, efectivamente, que aquí podemos ver un ejemplar, de hecho, de esta publicación también. La verdad es que en la obra de Manuela Ballester también está muy presente su antifascismo. Claro, por supuesto, su compromiso, ¿no?, con la República, con los valores de la democracia, y eso se ve tanto antes de exiliarse como luego a lo largo de su vida, de su carrera. Pues nada, si os parece podemos ver algunas obras que nos donó generosamente al Museo Manuela Ballester. Si queréis pasar. He seleccionado unas pocas obras, tenemos muchas más por supuesto que se expusieron en su día, pero vamos, aquí podemos hacernos una idea general con estas obras de mayor tamaño, que eran probablemente, digamos, la obra definitiva, y entonces lo interesante de sus obras es que son de una precisión y de una minucia, un detalle increíble, y además muy fieles a la realidad, que era lo que comentaba antes sobre ese trabajo etnográfico, ¿no?, prácticamente. Realment una dona molt artista, que també la seva forma d'expressió era escrivint, perquè feia també molt de poema, no? Tenemos aquí un poema muy bonito de Manuela Ballester que habla sobre su condición de madre, ¿no?, y de artista también, si te apetece leerlo. Sí. Gracias. Yo madre, como la higuera, loca, lechosa, prolífera, innumerable maternidad, peso de mis hijos sobre mis brazos, sobre los innumerables brazos de mis ramas. Como la higuera, llena y pesada, mis pies sobre la tierra y miro al cielo, yo sobre la tierra, mi confianza en la tierra, levanto mis brazos y con ellos a mis hijos hacia el cielo. Com esteu? Molt bé. Pues a mi per a gaudir escoltar-te de lo que ens diràs del carrer de les Barques, no? Sí, que estava a la Seu del Pou. Tinc que contar-vos la història d'una dona molt important però molt invisibilitzada. Molt bé, pues t'escoltarem amb molt de gust. Estem parlant de Maria Teresa García Bañuls. Va ser la directora de l'organització del Secretariat Femení del POUM.
Sabem també que el seu oncle va ser Joaquim Sorolla i la va pintar junt amb les seues filles en diverses obres. Va pertànyer a un ambient intel·lectual i artístic, però va ser fonamental el seu paper, va ser molt extraordinari el seu paper com a secretària del POUM i també com a editora. De fet, sabem que en 1937 va ser l'editora del llibre La mujer en el pasado y el porvenir, d'August Bebel, que el va publicar l'editorial marxista. Però precisament en maig d'aquest any, del 1937, el seu company Juan Andrade i ella van sofrir la repressió stalinista. Va ser detesa també un any després. Va permanèixer a la presó de dones de Barcelona, el 1938, fins que van arribar les tropes franquistes i en aquest moment va poder eixir a l'exili a França, on es va retrobar amb el seu company. Carmen ens va contar ara la història d'una mestra de la República. Va ser una inspectora educativa que va néixer en Banyeres de Mariola i que volia una educació en justícia i en llibertat. De tal manera es va implicar que va treballar activament en la casa del maestro, que estava instal·lada així en l'edifici Barratxina. Ella va lluitar per la igualtat de gènere, va donar suport a la coeducació, va crear guarderies. Era una dona que sabia i era conscient de que l'educació és fonamental per tal de crear una societat justa i transformadora. Després també va estar com a vocal del Comitè de la Federació de Treballadors de l'Ensenyament a nivell nacional. I després ella també va estar com a secretària de Finances del Partit Comunista Radio Centro. És a dir, va ser una dona de bandera. I després què li va passar quan acaba la guerra? Quan acaba la guerra, com en tantes altres, va patir la injustícia de la depuració, va patir un consell de guerra que la va condenar a 20 anys de presó i després no va tindre més remei que per a poder sobreviure treballar donant classes particulars en el seu domicili, que era al barri de Russafa, i en l'Acadèmia Sant Pere. Va continuar donant classes? Sí, no va poder fer una altra cosa perquè no li van a reconèixer. Pense que al final de la seva vida, uns anys antes de la jubilació, la van incorporar de nou al magisteri, però ja ella, la seva vida ja havia passat així. Sí, molt bé. Moltes gràcies. De res, encantada, encantada. Ara anem a descobrir una altra dona. Del descobriment, molt bé. Moltes gràcies, Cristina. I a ti, Anna. Hola, Encarna. Hola, què tal? Què tal Com estàs? estem? Molt bé. Mira, aquí esperant amb ganes de que ens parles d'aquesta dona tan fantàstica, no?, l'Amèlia. Bé, anem a l'edifici on va ser la seu de les Joventuts Llibertàries, te sembla? Vale, molt bé, anem. Molt bé. València va ser una ciutat molt revolucionària i el moviment tàcrata molt important, la branca de dones lliures, de la CNT, de lo que era la FAI i sobretot les Joventuts Llibertàries, on, com dirà ara Encarna i ens contarà, una dona portava endavant el projecte. Sí, jo vaig conèixer a Amèlia Jover en unes jornades d'estudi sobre cullera i de seguida van tindre clar que havien de recuperar la seva història per la rellevància que van tindre i sobretot perquè sent de cullera no era coneguda. I el primer pas que vam fer va ser ficar-li el seu nom a la nostra associació de dones. I aleshores aquest edifici té relació amb tot això? I tant, i tant. Aquest edifici era l'edifici on ella va tindre un gran protagonisme perquè ella va pertànyer a les Joventuts Llibertàries, del que després va ser secretària general d'esta branca cap al 1938. I tenim que tindre en compte que és una fita molt important perquè una dona representant d'aquest càrrec tampoc no era tan habitual. Amèlia va ser una dona lliure. Sí, en aquest llibre que es diu La xiqueta, que és com li deien a la mare de l'Òdia, la filla que va tindre, ella relata experiències, n'hi ha dos fites importants. Una va ser
quan la mare explica en el llibre on va néixer ella, en l'antic hospital que avui en dia és la biblioteca pública d'ací de València. I després una altra fita important i molt dolorosa va ser com van viure l'exili, perquè de França després s'acabaren en Tunísia. I per a comprovar-ho si vols, el convide a que llisqués la part de l'exili, que va ser bastant crua. Cuando llegamos a Túnez nos llamaron españoles, dijo mi madre. Después de 23 años en Túnez nos enviaron a Francia y allí nos llamaron tunecinos. Cuando venimos a España nos llaman franceses. Me pregunto lo que somos. Todo eso a la vez, le dije. Le estaba diciendo a Ana que tu madre salió por el puerto de Valencia al exilio. Mi madre salió con un barco fletado por Izquierda Republicana, con 19 años, embarazada de 7 meses, y llegó a Orán, donde mi padre se reunió casi un mes después, cuando llegó el Stambrook, porque mi padre pudo salir con el Stambrook de Alicante, y allí en Argelia nacimos los 3 hijos. Ta mare va patir molt, no?, lo que es el exili, el inici de los 4 primeros años fueron duros, pero la suerte es que al cabo de 4 años, en definitiva, cuando yo nací, puedo decir que empezó un poco el exilio dorado de mis padres. Cambió mucho, pero claro, una mujer de 19 años que sale prácticamente sola, salió sola y embarazada, sin saber cuándo iba a reunirse con su marido, debió de ser tremendo. Yo creo que es lo que hizo que mi madre tuviese ese carácter fuerte y luchador. El caràcter de moltes dones que s'han fet molt fortes, jo dic que són dones de bandera, perquè realment van fer de la seva vida després també una lluita per a millorar la família i per a que els fills estigueren millor, no? Salieron muy jóvenes, salieron hacia la nada, en definitiva. Fue durísimo. Es realmente unas mujeres para admirar su ejemplo. Per cert, Iris, mira, tinc una imatge que volia mostrar-te d'una alumna de l'Institut Obrer, que mira, està exactament en el mateix espai que estem nosaltres. Ella és una dona de Cullera, és pura mira, està llegint la Ilíada. Estem ací per a que ens parles d'Anna Martínez Iborra, no? Què va significar aquest espai, no? Anna Martínez Iborra va ser professora de l'Institut Obrer, de Geografia i Història. Ella, després d'estar a l'Institut Obrer, que era un espai coeducatiu, lliure, per a obrers i obreres, en una capacitat intel·lectual, i ella m'imagina que estaria així en els companys de l'ESA València intel·lectual també, acaba la guerra i què fa ella? Què passa? En el moment que ella acaba la guerra, com la majoria de tots els intel·lectuals i gent de peu, marxa cap a França. A l'any, una cosa així, més o menys, es va reencontrar el seu home, que també va poder passar la frontera, i allí ja van decidir preparar tots els papers per a marxar a l'exili, a Mèxic. Però van perdre els passaports, la documentació, aleshores no van poder marxar cap allí. I a correcuita van agafar l'últim vaixell cap a l'exili, però en aquest cas van anar cap a Santo Domingo. Va estar treballant una temporada, va treballar en biblioteques també, va col·laborar en uns programes de ràdio amb el seu home, però ella sentia que Santo Domingo era com un viatge passatger, que ella volia plegar a Mèxic. Això és el que comentem, perquè a voltes, Nana, que estem fent el recorregut, ella és historiadora també, i tu també comentes que difícil és conèixer aquestes dones que estan invisibilitzades, no? Sí, la veritat és que sí, o sigui, és que
no es parla quasi res d'elles i és molt difícil trobar informació al final. Però bueno, és molt agradable que gent jove com vosaltres tingueu aquesta motivitat per a continuar investigant i traure a la llum aquestes dones tan fantàstiques, valencianes, desconegudes i que han estat en espais també, en espais de poder on tenien elles la decisió també de transformar la societat i que per desgràcia de la pèrdua de la guerra no van poder després desenvolupar. Te presente a Ana. Hola, encantada. Escolta, que estàs tocant a la Matilde Salvador, aquesta valenciana universal, no? Sí, és que estic preparant un projecte de dones compositores i anem a interpretar música de Matilde Salvador. Molt bé. Matilde Salvador, que a aquesta casa li van donar el Premi Micalet i a més l'Escola de Música també porta el seu nom. Què ens pots dir tu de la Matilde Salvador? Pues Matilde Salvador, a part de ser música, també va ser pintora i la seva obra musical abarca tant òperes, ballets i moltíssimes obres per a música vocal, tant per a coro o per a piano i veu, i són una autèntica meravella. De totes les dones que estàs interpretant, ella ressalta per la seva tendresa, què podries dir-nos? Sí, la seva música, de fet, estic preparant unes nanes i tenen un caràcter molt especial, molt tendre. Per això és una de les dones que hem triat i per això estic mostrant-li a Anna tot un recorregut per a aquestes dones que acabem així al Micalet, perquè a més jo canto en un cor i el cor estem així assajant i ara tinc que pujar i m'unís a les companyes. Bueno, doncs molt bé, Sara, que continues la teva trajectòria, que sé que és fantàstica, i te deixem assajar una mica. Moltes gràcies, un plaer, gràcies. Adéu. Pero la partitura también la tienes para ir cantándola. Claro, pero la tenéis en el drive. ¿Tenéis alguna reserva o algo? Sí. Ya están así. Ya estic així. Ja podem començar. Lo primer solteu un poc el cos, No cal que canteu rotllo exèrcit clitorià, ¿vale? Podem fer lo que en sisca. Ahí. Patata. Ahí arriba. Comencem.